Bueno, és un missatge que és maco, que crec que engloba moltes coses, però que han costat molt, molt d'aconseguir. Yo cuando vengo aquí de Soria, a mí ya se me inculcan unos valores, que es lo que me gustaba a mí también del equipo, y esos valores que a mí me inculcaron, pues yo los he tratado de transmitir aquí, y ahora sí que me siento muy orgulloso. Portarem Orgull Gironí al frontal de la nostra samarreta, perquè creiem que és la millor manera d'explicar, de donar a conèixer els sentiments de la nostra gent. Jo m'hi sento bastant identificat amb aquest Orgull Gironí perquè sé que arribar fins aquí fa costat molt, molt i molt d'esforç. Quina millor manera que portar-ho en el frontal de la nostra samarreta perquè ens pugui veure arreu, en tots els estadis.